Soc Mercè Amat de Barcelona i primerament vull agrair a la Biblioteca Marcelí Domingo de Tortosa aquesta iniciativa en què autors vinculats amb les Terres de l'Ebre ens podem fer conèixer una miqueta millor. Us presento primerament el meu llibre de poemes, Recer de les Ventades, una obra editada per Edicions Xandri l'any 2015. En aquesta obra convido el lector a fer un viatge introspectiu per 3 moments de la vida, 3 tipus de vida també. Un primer moment de deriva, de desencontre, de conflicte permanent. Un segon moment en què tastem coses senzilles però que ens retornen el gust de viure i tirar endavant. Un tercer moment en què hem après a sortejar les adversitats, a saber que hi són i hem après a viure a recer de les ventades. Aquest llibre va gaudir d'una molt bona acollida per part dels lectors, cosa que agraeixo de cor, i també va rebre 3 ressenyes publicades en diversos mitjans literaris. Us ensenyo també un llibre catàleg, La llum en dents escrita, un treball artístic que combina poesia i pintura, feta per un amic pintor gironí, Joan Colomer. I pintura i poesia s'engrescaven juntes a la recerca d'aquesta llum que tots duem escrita, la recerca d'aquesta intel·ligibilitat de la vida. Ens heu adreçat als autors, des de la biblioteca, un qüestionari. Doncs la primera pregunta ens diu que parlem de la lectura feta en temps de confinament. Jo us he de mostrar aquesta obra, La literatura recordada, 101 contrapunts de lectures del professor Enric Iborra, professor de llengua i literatura catalanes en un institut de València. Aquí l'autor ens mostra obres ara rellegides de nou, redescobertes de nou, i s'enllacen, s'enfilen des de diversos motius temàtics. Podria ser la nit, pot ser la memòria, pot ser la lectura, la literatura. Ens demaneu a veure si hi ha algun llibre que no hem acabat de llegir mai. Doncs jo us he de confessar que tot llibre que inicio l'acabo, malgrat potser no em convenç del tot. També demaneu si escoltem música. Home, d'amagat no, mai. Jo escolto molta música, m'acompanya molt durant el dia, m'acompanya per casa, m'acompanya escrivint, llegint, però d'amagat mai. No concebo, però, la vida sense música. Quin personatge de llibre m'agradaria ser? Doncs, sens dubte, el Hans Castorp de La muntanya màgica, de Thomas Mann, aquesta obra important de la literatura occidental. Hans és un jove orfe que visita el seu cosí tinent, malalt, reclòs en un sanatori dels Alps suïssos, i que hi va per 3 setmanetes com a turista, però inesperadament serà diagnosticat i, per tant, passarà a la categoria de malalt i romandrà 7 anys, temps en què coneixerà diverses persones amb qui conversa, personatges molt diferents. Podem pensar que Hans, allà dalt de la muntanya, de tanta distància de la vall, no viu la vida, dona l'esquena al batec vital, a l'acció, però no és pas així. El temps sembla suspès a l'alta muntanya, però les converses versen sobre la vida, sobre allò essencial. Ens demaneu quina és la lectura actual. Doncs us mostro la meva, de Margarita Ballester, Després de la pluja, una obra poètica que us recomano. Recull 3 obres seves, exhaurides ja. Hem de recomanar un llibre, una pel·lícula i una cançó. Un llibre, doncs, per exemple, aquesta joia literària breu, que és Adreça desconeguda, de Tresman Taylor, Caterina Taylor, perquè és una dona qui escriu. Aquí assistim al carteig entre 2 amics i socis en negocis, que s'estimen com germans, però que veuran com una ideologia que no és pas innòcua, el nazisme, destrossa la complicitat i l'amistat. És una obra que neix d'una anècdota de l'autora, que ella relata i diu: poc temps abans de la guerra, uns amics meus alemanys, cultes, intel·lectuals, amb bon cor, van tornar a Alemanya després de viure als Estats Units. En un període molt curt, van convertir-se en nazis fanàtics. En una visita que van fer a Califòrnia van trobar-se pel carrer un amic
un amic íntim, un amic de l'ànima, un amic que era jueu. No hi vam voler parlar. De pel·lícula us recomano Després de la boda, una història danesa dirigida per Susanne Bier, que ens situa en allò que és més important quan parlem de l'amor, i és el despreniment, la generositat, el pensar de debò en el bé de l'altre. I com a cançó, doncs, per exemple, El último trago de Chavela Vargas, una escena de desencontre amorós, no és tractat des d'una mirada victimista ni de plor, sinó des d'una mirada més burlesca, que és capaç de reduir aquella escena a una juguesca. Quin llibre m'agradaria viure? Doncs, sens dubte, en Els germans Karamazov de Dostoievski, perquè podria assistir a les converses apassionants entre els germans, Ivan, el que representa la ment demostrativa, calculadora, freda, que no admet cap altre discurs, el Dimitri, el pensament realista, adequat al que passa, al que hi ha, pragmàtic, pot ser cruel, i Alyosha, el jove monjo, que representa la bona voluntat, la santedat, l'acolliment de tota cosa, la comprensió de tota adversitat, que sap de la vulnerabilitat que som. Si compro els llibres per la portada, no mai. Per la portada no compro llibres, però sí que m'hi fixo en les portades. M'agrada mirar les portades. Penso que portada i pensament escrit dins del llibre poden anar adequats. Reivindiquem el llibre com a objecte vell. Quins llibres escolars i en tinc bon record? Sí, molt, molt bon record. En destaco algunes lectures. Vaig gaudir moltíssim amb elles. Luces de Bohèmia, de Valle-Inclán, Història d'una escalera, de Vallejo, Els poetes de la generació del 27, L'home, de Mercè Rodoreda. Ens pregunteu si a la platja som de bany o de lectura. Doncs soc de bany, de lectura i de més coses. Acostumo a anar a la platja, doncs a l'estiu, sobretot, a Platja d'Aro i també al Delta. I allà m'hi banyo, llegeixo, prenc el sol i escric. Quina paraula preferida destacaria? Podrien ser moltes també, però n'agafo una. Record. Tornar al cor. Allà on el cor va ser afectat. Potser la vivència no va ser feliç del tot. No va ser una experiència conclosa, resolta. Potser va quedar inacabat. Però el cor va aprendre, va copsar allò essencial per tirar endavant. Quina ciutat m'agrada? Parlaré de Florència. Florència és una ciutat feta a la mida de les persones, una ciutat bella, una ciutat plena d'art, una ciutat inspiradora. I quin llibre m'hagués agradat escriure? Doncs aquest mateix. Aquest. Han vingut uns amics, d'Antoni Marí, un poeta i assagista eivissenc, un amic i un professor d'universitat que em va fer classes a mi. Vaig aprendre molt d'ell. Aquest llibre, que transgredeix els gèneres literaris, que no és ni poesia ni prosa, sinó una prosa poètica genuïna, doncs ens parla d'un malalt que està convalescent i està doncs en un lloc retirat del món. I hi van els amics, s'estableixen converses, i en aquestes converses apareixen realment els problemes, els neguits humans. Quin sentit té el llenguatge? Quina és la relació entre pensament i llenguatge? Hi ha consol en el pensament? Us el recomano. I finalment, si sóc de truita de patates amb ceba o sense ceba. Doncs a mi m'agrada de les dues maneres, amb ceba i sense ceba. I si acompanyem el tros de truita
amb unes llesques de pa amb tomàquet i cerveseta fresqueta, doncs què més podem demanar? Bé, moltes gràcies per pensar en mi, en aquesta iniciativa, i us desitjo a tots que literatura i vida vagin sempre parells, vagin junts, que siguin una bona parella de ball, que la literatura ens ensenyi a entendre la vida, a arrelar-nos en ella, a estimar-la, i que la vida aprengui de la literatura, perquè es farà més àmplia, es farà més intensa, es podrà fer més veritable. Moltes gràcies. A reveure.